algunes reflexions que també ens agradaria fer, no? En relació a les grans superfícies comercials i al petit comerç. Primer, nosaltres com a equip de govern, una de les prioritats que hem tingut ha estat la de reforçar la capitalitat d'Olot. No només a la Garrotxa, sinó també davant d'altres ciutats properes, com Vic, Manlleu, Santa Coloma, Banyoles. I per nosaltres, que grans marques de tot tipus, no només parlo de temes comercials, sinó de serveis culturals, educatius, socials, es plantegin ara, o esportius, no? De l'àmbit privat, es plantegin ubicar-se a Olot, per nosaltres això és una bona notícia. Totes les dificultats que podem tenir en temes de sòl i d'infraestructures. Perquè per nosaltres la capitalitat genera sempre externalitzacions positives a la ciutat. Recordaran alguns, en algunes èpoques, que aquesta capitalitat, amb alguns serveis, doncs no estava tan clara. No fa masses anys, els cinemes de la ciutat no es volien col·locar a Olot, això s'ho recordaran vostès. O tenim grans superfícies que també no s'han col·locat a Olot i que buscaven espais en altres pobles de la comarca. Per nosaltres, que aquesta capitalitat en aquests moments no sigui discutida, per nosaltres això és molt positiu. I genera aspectes molt positius a tot el comerç i a tota l'activitat comercial i de serveis de la ciutat. Els recordaré, els dono una dada que potser saben. Quan es va plantejar la instal·lació del Mercadona a la plaça Mercat, vostès ho recordaran, vostès saben que els supermercats saben, tots els supermercats, l'origen dels seus clients. Saben quants olotins anaven a comprar els Mercadones de Torelló i Banyoles abans de tenir els Mercadones aquí? Doncs 6.500 olotins. Doncs ara aquests olotins es queden a comprar i la despesa es queda aquí. Per tant, això, aquesta idea de que nosaltres podem tenir un model completament diferent, l'altra cosa és l'especialització, però completament diferent, el que fa és que la gent marxa. Això és el que fa, que la gent marxa a comprar, perquè quan no troba allò que hi ha en una ciutat, ho va buscar en una altra ciutat. És així de senzill, perquè la mobilitat en els darrers anys ens hi ha portat. Deia, aquesta activitat a nosaltres, sigui quina sigui, la que s'acabi instal·lant aquí, perquè això dependrà de les ofertes que acabin fent les empreses a l'Incasol, sigui quina sigui, el fet de desenvolupar i posar en joc aquesta parcel·la portarà beneficis. Inversió econòmica, segur, amb benefici per a empreses locals. Llocs de treball en un moment d'una situació econòmica i complicada. I senyor Riera, no sé si els 400 treballadors que estan treballant en aquests moments a les grans superfícies d'Olot estaran massa contents quan sentin que vostè està content que tanqui una gran superfície. La veritat, a nosaltres no ens agrada gens que tanqui, no una gran superfície, que no tanqui cap comerç de la ciutat. Perquè, sap, hi ha 400 famílies que treballen en aquestes superfícies. Per tant, quan vostè diu que en tanqui una, doncs miri, a nosaltres no ens agradaria. Aquesta activitat, sigui quina sigui, portarà ingressos per l'Ajuntament, amb més impostos. I ens permetrà, insisteixo, comprar patrimoni. I, per tant, fer polítiques, que en aquest cas ens agradaria a nosaltres, si això s'acaba concretant, que fossin polítiques d'habitatge o polítiques socials. En relació també a si el petit comerç, per nosaltres, senyor Guix, amb tot el respecte, ens sembla que el petit comerç no es defensa amb aquest tipus d'emocions. Es defensa amb polítiques concretes i amb projectes concrets. I per nosaltres, que les coses vagin bé pel comerç d'Olot i pel sector dels serveis, ens sembla perquè això passi s'ha d'actuar en dos àmbits. El primer s'ha d'actuar en l'oferta. Això vol dir que el que fan ja molts comerciants, que és treballar per millorar els seus comerços, formar-se, digitalitzar-se. Alguns estan fent un relleu generacional. Per tant, el comerç té la responsabilitat de donar una bona oferta, de diferenciar-se dels grans centres comercials, amb més personalització, amb un servei de més qualitat, intentar competir en una gran amenaça i un gran perjudici, que és l'internet, que realment això està generant molts problemes. Però a part d'actuar en l'oferta, en el segon àmbit en què hem d'actuar perquè els comerços vagin bé i els restaurants vagin bé,
és en la demanda. I això què vol dir? Doncs que necessitem més consumidors, necessitem més gent als carrers, necessitem més compradors. I per desgràcia, la Covid ens ha evidenciat això en tota la seva cruesa. Hem pogut veure durant aquests mesos els carrers sense gent, sense compradors, durant uns mesos o unes setmanes que no venia, no podia venir la gent de la comarca, no podien venir els turistes, no podien venir els visitants, no podia venir la gent de segones residències. I parlin amb els comerços, que hi parlen, suposo, molt sovint vostès, i els expliquin com enyoren aquestes persones i aquests compradors. Perquè el que és evident és que els comerços i els restaurants que tenim no poden viure només de la gent que som solvent. Això ha quedat claríssim. No som prou gent a la ciutat. Necessitem més comarca, necessitem més consumidors. Si no, és evident que hi ha comerços i restaurants que hauran de tancar. I això suposa dos models de ciutat. Potser més, però jo simplifico en dos. Un model conservador, de mantenir els privilegis d'uns quants i que una comarca només pels que vivim, això és una opció, o un model diferent, que el que busca és incrementar el benestar dels ciutadans de tots els sectors, especialment el del sector serveis, que és el que ocupa més persones a la nostra ciutat, a la nostra comarca. I per tant, també ho deia el senyor Riera, no? Què cal fer per ajudar el comerç? Això ho poden demanar. Per nosaltres, què ajuda el comerç? Primer, reforçar la capitalitat. I, per tant, més oferta, més serveis de tot tipus. Això fa que la gent es quedi i que en vingui de fora. Dos, una oferta especialitzada, de qualitat, amb operacions com la plaça Mercat, un exemple clar d'un projecte que calia fer, ambiciós, i que claríssimament no només ha ajudat els placers, sinó que ha ajudat a la resta de comerços que hi ha al seu voltant. Tercera cosa que es pot fer, doncs que vinguin operadors tractors, operadors potents que hi ha a altres ciutats i que aquí no hi són, i que facin atraure gent i retinguin gent. I aquí doncs vam fer l'operació de posar a disposició locals per grans operadors a l'antic hospital, que ens sembla que va ser una operació, i encara aquí tenim dificultats per retenir, per exemple, la gent jove. La gent jove a la nostra ciutat, i els que tinguin fills adolescents ho saben, els manca encara oferta comercial. I això en siguem conscients, perquè si no la gent s'acaba anant a comprar a altres llocs. I ja està, i això ja ho sabem. També què cal perquè els comerços els hi vagin bé? Tenir gent als carrers. I per tant, que ens vingui a visitar gent, serveis turístics, propostes turístiques, producte turístic. I per tant, això també hi ha de ser i és necessari doncs, que ens visitin. També ens calen infraestructures. Algú dubta de la importància que ha tingut el túnel de Bracons pel comerç i els restaurants de la nostra ciutat? Algú pot posar en dubte que ha estat o no ha estat una bona operació? Perquè si ho pregunten als restaurants i els comerciants, els diran clarament que ha estat una molt bona infraestructura. I perquè la ciutat també sigui atractiva, i ho deia també el senyor Guix, ens calen esdeveniments, no ho deia el senyor Mir, em sembla, en una altra intervenció, esdeveniments culturals, firals, esportius, i per tant, ens calen activitats com el shopping, com el lot per dos, no? I per tant, activitats que facin que la gent vingui, consumeixi i ajudi els comerciants. En aquests moments, entre el 35 i el 45% de la facturació dels comerços de la nostra ciutat estan en mans de gent de fora de la comarca de la Garrotxa. Per tant, és clar que si no reforcem i activem que retinguin o retenim més gent o atraiem més gent, difícilment els comerciants els hi poden anar bé. I ens sembla que aquesta és la postura, són les accions que nosaltres durant aquests anys hem intentat fer i que continuarem fent. I ens sembla que és la manera d'ajudar al màxim i en positiu els comerços de la nostra ciutat.
Perdoni, que m'he allargat una mica, però em semblava, com deia el senyor Guix, que és un tema prou important que difereix o que ens permet explicar models de ciutat, no tots sovint ho podem fer, i per tant em semblava bo que en aquest cas ho poguéssim explicar. Gràcies.